Molt bona nit. Nou vídeo de les nostres aventures per als Estats Units i aquest cop ha de ser un vídeo bastant èpic. Estem a West Yellowstone, a Montana, just a l'entrada del Parc Natural de Yellowstone i estem a l'hivern. Menys de l'1% de persones crec que ve a l'hivern aquí a visitar. Tot està tancat, les carreteres estan amb neu i només s'hi pot anar amb moto de neu, però nosaltres som pobres i no podem llogar una moto de neu. Per tant, anem esquiant. Ens esperen 100 quilòmetres d'esquiar pel mig d'un territori ple d'ossos. No, però estan dormint. Estan dormint. Esperem. Ossos, linxs, llops, bisons, elcs... Tot el que ens pot matar està aquí. Està aquí, nosaltres anem a dormir 2 dies. Ens acompanyareu en aquest vídeo que seran 100 quilòmetres pel mig de Yellowstone a l'hivern, amb poca gent segurament. El nostre objectiu, All Faithful. Com d'aquí 3 dies, les nostres cares seran bastant més terribles. Vinga, ens veiem demà. A few moments later. Bueno, pues comença l'aventura, aquesta locura. Per endavant, 2 nits i 3 dies. Avui 40 quilòmetres, demà 20 quilòmetres i el següent 40 quilòmetres més. Sí, no ho dic bé? Sí. I no crec que pugem dels menys 10 graus, I mínimes de menys 20 i alguna cosa. Se'ns veu que fa una mica fred. Joder, si fos fred. Aquí ja, a aquesta carretera, està tancada els cotxes i comença l'aventura, Acabem de passar un xèrif i ens ha mirat amb una cara de... Buah, aquests estan bojos. Intentarem sobreviure uns dies, ni que sigui. Si aguantem això, ja aguantem qualsevol cosa del planeta, quasi. Falta l'Antàrtida i dormir a l'Everest i ja està. Bueno, seguim aquí. Ara tenim al davant una vall immensa, està nevant una mica, però bueno, està guapo. Avui em toca fer una mica de càmera, comparat amb el que normalment fa l'Uri, però bueno, aquí estem. Bueno, pues ha començat a nevar, Va, això, si ens quedem tots mullats, aquesta nit serà tan terrible. Però bueno, esperem que el sac es mantingui sec i la tenda també. Al principi deia que era un 25% de probabilitat de neu. I ara és un 100%. Aquesta nevant bé. I no es veu millor cap endavant. No. Si està sec el sac, sobrevivim aquesta nit. Sí, és el més important. Comencem a tenir companyia, uns bisons. Esperem que no vinguin al nostre camí, Esperem que no. Així des de lluny ja es veuen bé. Sí. Bueno, ja portem uns 20 quilòmetres quasi, que seria com la meitat d'avui. I ja comença a fer mal tot, El Jan té butllofes, a mi em fa mal el psoas i la ingle, perquè és tot el rato com el mateix. És molt repetitiu, és molt pla. Avui el dinar serà una barrita i ja està. La idea és no parar gaire i després ja menjar bé en el sopar. Aquí no hi ha res, realment. És tot així, és tot natura. I recte, pla, i anar fent hores. Ja portem un bon rato en silenci amb el Jan. Un coyote. All Faithful, 16 miles. Ojalà fossin quilòmetres. Ja queda menys, ja queda menys. Cape Cod Lights, Mississippi, to San Francisco Bay. They're talking about this famous place, the Greenwich Village Way. Here I come like a deer. If there is your way, then you may set me scared. By and I see against you, gonna be killed. And I don't know cause I keep this me church in the fear. Anybody see the more clear? Under my keep my brain, get them in the meeting. Estem arribant a 30 quilòmetres, ja 10, només. I comença a fer una mica mal tot ja. I el fred ja comença també a notar-se. Però bueno, seguim i potser el següent vídeo ja estem al costat. Esperem que sí.
Estem a 38 quilòmetres quasi i estem molt destrossats, Hem d'arribar al fum aquest. El fum aquest està al campground, amb uns lavabos on soparem a dins. Ens donaran calor. Fuà, ja comença a cansar això. Estem al càmping. Després de 40 quilòmetres i 7 hores així avui. Estem al càmping, us ensenyem una miqueta i anem a muntar la tenda, que s'ha fosc. Aquest és el lloc, amb pícnic, amb un lavabo al fons. La idea ara és ficar la tenda aquí i deixarem el menjar allà. Ja ràpid hem muntat la tenda, i ara anem a sopar. Molta gana, molta gana. Fa un fred a sobre. Anem a fer el sopar, que avui tenim risotto del xef amb ramen. I mireu, on estem. A veure, potser no és el més glamurós del món, però és on s'està millor, realment. Estem dins del lavabo del campground aquest. No fa por perquè deu fer com 7 mesos que ningú l'utilitza. Anem a fer la pasta aquesta amb neu, que les farem ara mateix. I ja està. I esperar a que bulli una miqueta i a menjar. Risotto de cheese. Hem omplert fins aquí bastant amunt d'aigua, aigua bullint i a menjar. Nota? 2,5. Uf, un 2,5 després de 40 quilòmetres. El risotto concordo que estava bastant dur. Jo li poso un 1. I ara tenim segona, ramen. Ramen estarà més bo segur. Ramen amb risotto, 5,5. Bueno, anem millorant. Un sopar no s'acabaria sense un bon postre, Una barrita. Bueno, una clip encara està prou bé. Jo potser menjaria amb 5 plats més, però bueno, és el que hi ha. Tornarem d'aquí amb 5 quilos menys, està clar. Fins aquí el dia 1 de la nostra excursió per Yellowstone, Dia molt dur avui. Hem fet uns 40 quilòmetres, unes 8 hores. Tenim butllofes als peus. L'esquena. El quadríceps. Els últims minuts s'ha fet molt llarg. Ara estem dins dels sacs. Sí, estem molt millor. Sí, abans ens estàvem congelant mentre sopàvem perquè teníem els peus mullats i tot, però ara ja molt millor. Demà tenim dia més especial. Anem a veure totes les parts més turístiques de Yellowstone. Old Faithful, que seria com la destinació final. El gran prismàtic. Que el tenim just aquí al costat, el veurem a primera hora del matí. Tenint en compte que són les 7 de la tarda, Anem a dormir 12 hores. Sí, no sabem què fer ja. No hi ha cobertura, no tenim llibres. Per tant, a dormir. Ens veiem demà. Bon dia, dia 2. Quina nit més dura, quin fred. Uau, molt dur, mireu. Bueno, doncs, una nit molt dura avui. Els nostres sacs estan fets per estar molt bé a menys 20 i pico i no m'està gaire bé. Jo he dormit amb això, amb tot posat i m'estava morint de fred igualment. Així que estic content que s'hagi acabat la nit. L'esmorzar avui, cinnamon apple oatmeal. Anem a fer un test. A veure què tal. No. Una mica el risotto. Un 6. I un 5 perquè he agafat una mica de poma i la poma estava bona. Però crec que si només menjo avena... A veure, realment posa que s'ha de fer amb llet, Donarem aquest alcomodín de que estem fent amb aigua... Amb neu. Amb neu desfeta. No, l'avena millor que el risotto. El risotto sí, molt millor. Va ser bastant dur i que dur, però bueno. Així és com s'hauria de veure. Bueno, el vapor d'aigua no ens deixa veure. El que indica que fa fred. The Grand Prismatic is the largest and one of the most brilliant of Yellowstone's many colorful hot springs. Que guai és l'hivern. No veure res i fa molt fred. No, però està bé. Estem aquí, és bonic, és una experiència. El de color blau sí que es veu, Mireu que guai.
Hem arribat a la meitat del viatge. 52 quilòmetres, estem a Old Faithful Visitor Center. Hem arribat. Hem arribat a la meitat del viatge. Old Faithful. Old Faithful és aquesta cosa que es veu aquí. Acaba d'explotar i no l'hem pillat. Un geyser bastant guapo. Ara 52 quilòmetres cap a casa. Bueno, ja portem unes hores aquí, una hora descansant, i és moment de tornar al fred de Yellowstone. Ara ja està, aquest era el final, i ara tornar al cotxe. Hem vist dos geysers. Hem vist dos geysers, ha estat bé. Ha estat guai. 52 quilòmetres caminant. Bueno, he vist coses millors més a prop, però està bé, és una experiència. Entra la cançó Hort i comencem a caminar. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar sting. Try to kill it all away, but I remember everything. What have I become? My sweetest friend. Okay. Ninguna estrella. Ha sigut duríssim. 2 dies consecutius de 40 quilòmetres. Moltes ampolles. Bueno, Molt bé. bon. Ampolles? Sí. Butllofes. Moltes butllofes als peus. I tot fa mal. Però ja està. Vamos. Oh yes, baby. Vamos. Anem a dormir a un lavabo calent. Vaya planazo. Estem com molt feliços per anar a dormir a un lavabo, Sí, oficialment dormim en una tenda. Ah, sí, és veritat. No. Anem a dormir a la tenda, però ens anem a calentar el Ens lavabo. hem calentat el lavabo. Hipotèticament. Això els subtítols no ho traduiré perquè els Rangers no diguin res. El sopar dels campions, El nostre amic Benz amb el seu risotto ben bo. La cara del Jan ho diu tot. Bueno, això caurà, després caurà un altre ramen, una avena i un altre risotto d'aquests. Per tant, anem servits. Aquí tenim tot estirat. S'ha de secar. Comencem dia 3 i últim d'aquesta locura. Ens queden 24K. Però bueno, els ànims estan bé. Hem dormit avui ben calentets, menjat molt, ara ja tracte final. There is a house built out of stone, wooden floors, walls and window sills, tables and chairs warmed by all of the dust. This is a place where I don't feel alone. This is a place where I feel at home. Built a home for you, for me. Ja estem al cotxe, Ja ens hem canviat una miqueta. Quins 3 dies. Dèiem ahir de si estàvem una mica bojos. Bueno, ho podeu posar als comentaris vosaltres. Clar, quina és l'escala de patiment en la que el patir compensa el sí. que veus
Avui hem estat molt al límit. Hem estat bastant al límit, sí, sí. Al final han sortit 104 quilòmetres, 2 nits i 3 dies, acampant amb fred, amb molt poc sol. Bisó. Sí, el recompte d'animals han sigut 5 bisons, 4 o 5 coyotes, Sí, una àliga d'aquestes de cap blanc. molts cignes, sí, prou bé. I haurem de tornar quan faci més calor per veure els colors Sí, els dels geysers, colors, perquè no, amb tot el fred que feia i el vapor no es veia res. Esperem que us hagi interessat aquests dies. Ha sigut un vídeo una mica més llarg perquè com l'aventura s'ho mereix. I bueno, i ara a dormir 52 hores, Sí. menjar com uns gordos, i el següent vídeo esperem Una que mica més. Només més segurament no. que no, però millor potser sí. Potser sí. Ja veurem. Vinga, fins al següent.